Convergència i Unió ha posat en marxa la seva maquinària electoral per presentar el candidat gironí a les properes autonòmiques. És l'alcalde de Figueres, Santi Vila. En un acte celebrat a l'Auditori de Girona, marcat per les noves tecnologies, promocionant la pàgina web cativistes.cat i amb una presentadora virtual, el president de CiU, Artur Mas, ha remarcat l'importantíssim paper que han de jugar les comarques gironines en aquestes eleccions i la confiança dipositada en els alcaldes com a caps de llista. Si traiem un gran resultat a les comarques gironines, i això, amigues i amics, companyes i companys, està al nostre abast treure aquest bon resultat a les comarques gironines, aleshores estic convençut que aquella gran majoria que reclamem pel Parlament de Catalunya per governar el país la tindrem. I, per tant, un bon resultat a les comarques gironines és el preludi de la victòria de Convergència i Unió en el conjunt de Catalunya i del canvi que realment molts catalans en aquest moment estan desitjant i pel qual també estan treballant. Una de les coses més importants i més interessants i més decisives pel futur de la nostra formació política que hem fet durant aquesta travessia del desert sense poder, l'hem feta sense poder, ha estat precisament la feina que s'ha fet a molts i molts i molts i molts municipis de Catalunya. El candidat Santi Vila també ha destacat el paper dels alcaldes convergents per liderar el canvi a Catalunya. La formació amb més alcaldes arreu del país, la formació que té alcaldes del país que fan les coses notablement bé, no ens podíem deixar dir que això de les ciutats no era cosa nostra i que aquest no era un discurs nostre. I per tant, segurament, ara, perquè el món és el moment de les ciutats, perquè el món és el moment de les grans megaregions, perquè el món han caigut les referències dels estats-nació, ara ens toca que els alcaldes liderem. També és veritat que a Catalunya ens ha tocat liderar els alcaldes perquè el govern no liderava. I quan l'alcalde de la Jonquera o l'alcaldessa, la Dolors Rovirola, han hagut d'aixecar la bandera reclamant solucions per la prostitució a les carreteres, doncs el govern no hi era. Perquè els alcaldes, i el qui us parla té moltes ganes de ser molts anys alcalde, el qui us parla com a alcalde, necessitem, és imprescindible, la complicitat del govern de Catalunya. Perquè amb el govern de Catalunya, només amb el govern de Catalunya, podem afrontar els reptes importants. Mai com ara la demarcació de Girona havia estat tan maltractada en els pressupostos del govern de Catalunya, amb unes desproporcions ciclòpiques, inadmissibles des de tots els punts de vista. I per tant, això ho hem de poder dir, perquè el llegat que aquests joves polítics, que ara sembla ser que en algú els hi dona la impressió de dir és que és una mica jove, perquè lideri aquest projecte. El llegat que rebem d'aquests polítics que porten més de 30 anys en actiu són 54.478 persones a l'atur. Aquesta és l'herència que ens posen sobre la taula, entre d'altres coses. Per tant, de lliçons no n'acceptarem. S'han fet moltes coses bé, però nosaltres creiem que hi ha moltes coses que s'han de fer més bé i que s'han de fer diferent. L'acte de Girona ha obert un intens diumenge en què Convergència i Unió també ha presentat els candidats de Tarragona i Lleida.